Nosaltres, quan anem a un supermercat i veiem un 2x1, pensem, oh, quina oferta, i a sobre per al mateix preu. Però en realitat, te menjaràs tot el que hi ha del 2x1. A veces, solo porque, por ejemplo, una fresa no tenga la forma normal de una fresa, por eso lo tiran, pero a lo mejor de esa fresa que tiene una malformación es más buena que una que sea perfecta, brillante y todo, porque no tiene el mismo sabor por dentro. Son verduras buenas, pero la gente, como está en mal aspecto, no las quiere y entonces nadie las compra. Hem pesat abans de menjar-nos la pera. Després, quan se l'han acabat tots, l'hem tornat a pesar per a veure quanta pera hem malgastat. Vam començar amb el pa, després els cigrons, l'enciam, i avui el iogurt i avui amb la pera. El pa, com que a tothom li agrada, vam malbaratar zero. Les altres coses una mica, però no gaire. Aquest és el segon any que participem en aquest projecte d'escoles sostenibles i que tracta sobre l'alimentació, en el nostre cas. Abans d'anar a dinar, el nostre profe ens explica algunes característiques dels aliments. Mirem una miqueta l'origen de cada aliment i també l'impacte ambiental o l'impacte que pugui tenir. Darrere hi ha la feina des dels pagesos, els transportistes, a cuina, i volem també que això ho valorin. Es fan unes sessions formatives prèvies al projecte en les quals participen alguns dels monitors de menjador que portaran a terme el projecte i també tutors, mestres o coordinadors de menjador del grup. Quan vam començar el projecte malbaratàvem bastant més i ara quan hem acabat amb aquest últim aliment doncs no hem malbaratat tant. El gran canvi que hem introduït durant la dinàmica del menjador és el fet que els nanos es serveixen ells mateixos al menjar. Això implica molts altres canvis. Ara cadascú es posa la quantitat que vol i després el que para neteja tots els plats i els posa en un sol i els va buidar. Nosaltres preferim que cadascú es serveix el que vulgui. Ens deixen veure, per exemple, no m'agrada molt, me'n posaré menys, així me'l podré menjar tot. Ara som més autònoms perquè parem taula, netegem, ens servim, ens posem la quantitat que creiem que ens menjarem. Crec que la forma que l'alumne vagi veient que ell té la llibertat de servir-se, això farà que en un futur no hagi d'haver aquesta intervenció de l'adult i l'alumne, si es queda amb gana, ja sabrà que un altre dia té l'opció de servir-se més menjar. Nosaltres ja tenim instaurat de per si un projecte per reciclar el menjar que sobrava, el menjar sobrant, i una empresa s'encarrega de recollir-lo i el dedica a menjadors socials. Però ara, en aquests moments, el tindre aquest altre projecte en marxa del servir-se, el servim-nos, ha fet que hi hagi menys quantitat de menjar sobrant, perquè hi ha una millor racionalització del menjar que es consumeix. Clar, ara hem après quines quantitats de menjar són les que realment fan falta. Jo crec que és per menys aliment. És un projecte que és perquè la gent es conscienci del que està comprant. Para que la gente pueda comprar cosas ecológicas en vez de cosas con los químicos. Nos llevaron a conocer el campo agrario. Entonces conocimos cómo se plantaba, cómo se cultivaba todo lo ecológico, que no echaban pesticidas. Y luego también, hace una semana o así, fuimos a 3 sitios. Uno a un restaurante que está aquí, otro a otra frutería y otro a una verdurería. És un aprenentatge i servei, per tant, parteix d'una inquietud, d'una necessitat, i la necessitat que nosaltres vam veure des de la ONG era poder introduir les minves que es donen dins de producció, que en la producció ecològica és entre un 15 i un 20%, dins del circuit alimentari. Per tant, vam creure que per poder assolir aquests coneixements havíem de parlar sobre el sistema agroalimentari com estava actualment i sobre l'agricultura ecològica. Aquesta és la part d'aprenentatge, però i el servei? Tendremos un presupuesto para poder dibujar carteles o hacer un vídeo o lo que sea
para informarles a la gente de cómo es la realidad. Vamos a hacer como 3 paraditas con las verduras y todo eso, y vendrán pues familias, luego vendrán grupos de consumo para explicarles nuestro proyecto. Seguro que alguna persona se animará a verlo y ya si esa persona ya ve lo que es la realidad, a lo mejor se lo dice a otra persona y así a lo mejor cada mes hay más gente. Aquesta forma de funcionar ha afavorit molt que els alumnes puguin sentir-se aquest projecte molt més seu. L'educació tendeix cap aquí, no? Com que cada cop els alumnes formen part més ells del seu propi aprenentatge, involucrar-los més, fer-los més partíceps. D'entrada se senten protagonistes d'aquest procés d'ensenyament-aprenentatge. Per mi, com més s'aprèn, que és fent-ho. Así te puedes poner más en el papel y ver cómo es en realidad y no verlo, por ejemplo, a través de un libro o lo que sea. Mejor verlo con tus ojos. Aprenden más haciendo prácticas que estar en clase sentado y copiando. El fet de poder sumar a la nostra tasca com a docents tota l'experiència que té doncs, la Maria, no? Que té l'entitat que està tirant amb nosaltres endavant el projecte, ens sembla que és una possibilitat pels alumnes de créixer. També veuen que l'espai de menjador no està totalment desvinculat del que és l'aula o el dia a dia a l'escola, no? Que tot va relacionat. I al ser un projecte educatiu, no un projecte de menjador, o sigui, s'entén que l'educació en el menjar també forma part de l'educació de la persona. És la gràcia de barrejar monitors, professors i que al final tots som un equip, no?